Ahir es va donar una petita passa més cap a la solució final dels apartaments d'en Pepe en l'aprovació del protocol d'intencions entre Govern, Consell d'Eivissa, Ajuntament de Sant Josep i propietaris que ha de desembocar amb la signatura d'un conveni abans que acabi l'any que obligui a totes les parts a complir amb el que s'ha pactat. Després de descartar la compra d'un terreny perquè dilataria massa el procés, el consistori josepí està a punt de tancar la cessió d'un solar urbanitzable a la zona de Sant Jordi Platja d'en Bossa per poder aixecar-hi 100 pisos pels vesins desallotjats i els que encara viuen a l'únic dels dos edificis d'escudolar habitat, una fórmula que no és la primera volta que la posa en marxa l'Ajuntament. Aquesta cessió a través d'un SUDO, un sol urbà directament ordenat, en el qual pues, cedeix aquests 8.000 metres a canvi també d'una classificació de 4.000 metres més, però i a més de tota la urbanització que la farà l'Ajuntament. Això no és algú nou que hagi fet l'Ajuntament, ja ho van fer per fer el col·legi de ses planes. La següent passa serà incloure aquesta sessió en la planificació urbanística del municipi, on es tindrà la col·laboració del Consell. Quan es disposi d'aquests terrenys, que està treballant per aconseguir-los l'Ajuntament, doncs, el Consell ho introduirà en les normes transitòries que s'estan tramitant pel municipi de Sant Josep, es reclassificaran aquests terrenys. D'altra banda, aviat es donarà llum verda en els ajuts que posarà en marxa el govern pels vesins de 900.000 euros pels pròxims 3 anys. Jo vull pensar que si s'aprova en el Consell de Govern de dilluns que ve, es firmarà dins els marcs del mes de juliol. Sí. I per tant, llavors l'Ajuntament ja podrà començar a distribuir aquestes ajudes. Sí. Mentrestant, Sant Josep ja ha tramitat ajuts econòmics per a 36 famílies amb els 300.000 euros que els va deixar el Consell. 5 ajuts, però, han set denegats per no complir amb els requisits.